Jo vinc aquí com ha dit la Mael, vinc aquí com a representant, no, de la Junta de la Societat Catalana d'Urologia i com a coordinadora de l'Oficina del Pacient. Però per parlar de què és aquest projecte de l'Oficina del Pacient de la Societat Catalana d'Urologia, és bo, no, doncs, que fem referència a què és la nostra societat i com s'ha anat creant durant aquests anys la societat. La Societat Catalana d'Urologia és una societat que actualment té més de 75 anys i que es va crear en el seu moment paral·lel a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques perquè hi havia una necessitat de que els uròlegs estiguessin millor formats, i de manera que l'objectiu de la Societat Catalana era la d'agrupar tots els especialistes llicenciats en medicina i cirurgia que tinguessin un interès, una vinculació amb l'especialitat de l'urologia, i també, doncs, totes aquelles persones llicenciades o diplomades universitàries que en d'altres àrees de les ciències de la salut que tinguessin un interès també en l'urologia i que en volguessin formar part. Per exemple, actualment la majoria de membres de la Societat Catalana d'Urologia són uròlegs, però també, doncs, formen part de la nostra societat, doncs, bioquímics o biòlegs, és un exemple. I l'objectiu principal era contribuir en el millorament científic de tots els nostres associats, promoure també totes aquelles activitats que tinguessin relació amb l'urologia, poder assessorar organismes públics o privats que ho necessitessin en matèria d'urologia i fer col·laboració amb altres societats que necessitessin dels nostres coneixements. Però, com ja hem dit, en l'any 2019 vam fer 75 anys i durant aquests 75 anys la medicina ha canviat molt. La medicina actual no és la mateixa de fa 75 anys o de fa 50 o de fa 20. Tampoc ho són els nostres pacients. Els pacients que tractem actualment tenen unes necessitats diferents que les de fa 20 anys o de fa més anys. La majoria requereixen de més explicacions, tot i que tenen molta informació a la xarxa. Aquesta informació no sempre és contrastable o fiable i necessiten, doncs, de més explicacions, perquè cada vegada són més autònoms per decidir quin tractament volen dins de tot el ventall de possibilitats que nosaltres els hi oferim. I el que vam veure al complir 75 anys, al canviar la Junta de la Societat Catalana de Neurologia, és que com a societat el nostre objectiu sempre ha sigut vetllar pels nostres pacients, però que estàvem una mica allunyats dels nostres pacients i, per tant, volíem apropar-nos i fer o crear aquesta oficina del pacient. Perquè sempre ha estat el nostre objectiu principal el donar un bon servei a aquests pacients. Llavors partíem d'una societat que té molts anys, més de 75 anys, un bon substracte perquè pràcticament tots els uròlegs de Catalunya formen part de la nostra societat, i podíem plantar tot allò que nosaltres volguéssim per crear l'oficina del pacient. Llavors ve el dubte de què és el que volem que sigui l'oficina del pacient de la Societat Catalana d'Urologia. I com a objectius, què ens vam marcar? Que com a objectius volíem que la nostra oficina del pacient fos una oficina on que pogués proporcionar una informació útil i fidedigna i a la vegada contrastada de les principals malalties urològiques a que totes aquelles persones que volguessin informació i accedissin a la nostra oficina del pacient. A la vegada, un segon objectiu és que volíem que servís com un canal de comunicació entre la Societat Catalana d'Urologia i les associacions de pacients, perquè per detectar totes aquelles necessitats dels pacients que no estan ben cobertes amb la nostra pràctica clínica diària com a uròlegs, i que fa que el pacient acudeixi a aquestes associacions per cobrir aquestes necessitats. Llavors, una vegada detectades aquestes necessitats, poder veure si nosaltres com a societat i com a uròlegs hi podíem donar algun tipus de solució. I per últim, el tercer pilar fonamental del que volíem que fos l'oficina del pacient és que ens permetés fer activitats de divulgació perquè poguéssim fer conèixer les diferents malalties urològiques a la societat en general i també als malalts urològics. Així doncs, una vegada definits quins eren els tres objectius principals del que volíem que fos l'oficina del pacient, vam començar a enumerar diferents accions que estiguessin alineades amb aquests objectius. I també vam establir, perquè això vam començar a parlar en el 2020, però ens va
va sorgir tota la pandèmia Covid, això va fer que retrasséssim el nostre projecte i a l'arribat del 2021 doncs, ja vam establir un organigrama per posar en marxa l'oficina del pacient i una de les primeres accions era crear un grup de treball. Es va oferir a tots els socis la possibilitat de formar part del grup de treball i va sorgir doncs, pocs voluntaris, però hem pogut constituir un grup de treball petit, però molt ben avingut, en el qual hi forma part la nostra presidenta, la doctora Maria José Ribal, el nostre vicepresident, el doctor Valiente, que és un bioquímic que treballa a la Universitat Autònoma de Barcelona, el doctor Pol Servian i després formen part també l'Alicia Bertés i la Natàlia López, que formen part del grup Congrés, que és l'agència que ens ajuda a gestionar totes les accions que fem a nivell de la Societat Catalana d'Urologia. Una vegada format el grup de treball, doncs vam començar a treballar amb les diferents accions que s'havien proposat. En quant al pilar d'informació sobre les principals malalties urològiques, vam estar estudiant diferents possibilitats i un format que ens agradava molt era el format que hi havia en l'Associació Europea d'Urologia, que s'havia treballat totes les malalties urològiques amb informació útil pels pacients i havia estat ja contrastada. Llavors vam contactar amb la Societat Europea d'Urologia i vam tenir la benentesa de poder utilitzar tots els seus materials per poder-los vincular a la nostra pàgina web de la Societat Catalana d'Urologia. De manera que si ara, per exemple, entrem a la web de la Societat Catalana d'Urologia i ens anem a l'apartat d'oficina del pacient, no sé si ho esteu veient en pantalla, doncs els pacients o tota aquella persona que vulgui informació sobre malalties urològiques poden entrar a la nostra secció de l'oficina del pacient i, per exemple, doncs dir jo vull saber sobre el càncer de bufeta. Doncs me'n vaig a la secció de càncers, vaig al càncer vesical, càncer de bufeta, i puc clicar i tinc informació sobre el que seria el càncer de bufeta. Aquí el que passa és que, com que el que hem obtingut és l'accés directe a la pàgina de l'Associació Europea d'Urologia, hi ha patologies que encara no s'han treballat en quant a les traduccions i, per tant, la informació els pacients o aquelles persones que accedeixen a la nostra pàgina web la tenen en anglès. Hi ha altres patologies que sí que s'han anat treballant des de la Societat Espanyola d'Urologia i que, per tant, aquesta informació ja està traduïda, per exemple, al castellà, com seria la informació sobre el càncer de pròstata. I en tot, com hem solucionat això? Estem treballant per buscar financiació per fer les traduccions al català i al castellà de tot aquell material que encara està en anglès, però de moment se'ls ofereix a les persones que entren a l'enllaç de la nostra pàgina web un traductor automàtic, com és el traductor de Google, perquè puguin anar enllaçant, no?, tota aquella informació que no entenen, ho puguin posar en el traductor per tenir la informació en català o en castellà. Això seria l'exemple, per exemple, de el que hem dit de les malalties, dels càncers urològics. Però si volguéssim també, hi ha la pestanya, per exemple, d'altres malalties urològiques. Aniríem a la pestanya d'altres malalties urològiques, ens passaria el mateix. Doncs, per exemple, tenim informació sobre la hiperplàsia benigna de pròstata, sobre els càlculs renals ureterals, que són molt freqüents, i què més ens proporciona tot aquest material? Doncs, per exemple, podem anar a la secció de vídeos. A la secció de vídeos hem linkat directament vídeos molt didàctics que ja havien treballat l'Associació Europea d'Urologia i també l'Associació Espanyola d'Urologia. Passa el mateix, alguns vídeos estan ja traduïts al castellà, d'altres vídeos estan només en anglès, però estem treballant per obtenir la traducció al català. Aquí us poso un exemple. Doncs, per exemple, nosaltres volem veure, no?, que és una cistectomia radical, que vol dir treure tota la bufeta assistida per robot. Doncs aquelles persones que a la xarxa s'hagin connectat a la nostra pàgina web doncs, podran accedir doncs, a la informació d'aquests vídeos, que són visualment són molt didàctics. No els passo tots i aquella persona que estigui interessada doncs, hi pot accedir i pot anar explorant. Això pel que fa a informació sobre càncers, altres malalties urològiques i vídeos. També hem afegit una pestanya que en diem d'altres recursos, com per exemple el que fem és el que hem dit, doncs, tenir accés a una eina de traductora per a aquell material que estigui en anglès, però per exemple també hi hem linkat aquí el que se'n diu l'eina de decisions compartides s'ha treballat des de l'AQUAS. En aquest cas, una vegada nosaltres vam donar
veus en el Consell Consultiu de Pacients de que volíem crear l'oficina del pacient, se'ns va posar en contacte amb l'AQUAS, perquè l'AQUAS ja havia treballat feia uns anys el que s'anomena l'eina de decisions compartides del càncer de pròstata localitzat, que no havia consultat directament a la Societat Catalana de Urologia, sinó que havia consultat a un uròleg en particular, i llavors arrel d'això, al contactar amb la Societat Catalana de Urologia, se'ns va demanar que validéssim l'eina i també se'ns va demanar que en fessin difusió. I a la vegada l'hem afegit doncs, en l'apartat d'altres recursos. Per exemple, aquí, si cliquem a l'eina de decisions compartides del càncer de pròstata localitzat, els pacients que se'ls ha diagnosticat un càncer de pròstata localitzat i que, per tant, tenen la possibilitat d'escollir entre diverses opcions de tractament, poden explorar aquesta eina per poder entendre millor el que els estem oferint a la consulta mèdica i per acabar de prendre una decisió a casa o que almenys amb tota l'explicació que ofereix les eines de decisions compartides puguin anar encarrilant-se cap a un camí o un altre i quan vinguin novament a les consultes amb l'uròleg, doncs tot allò sigui molt més entenedor i la decisió pràcticament ja estigui presa o només els hi falti doncs, aclarir algun dubte i acabar de prendre la decisió. Què més? A part de tot l'apartat, el pilar fonamental, dèiem que era oferir una informació contrastada i fidedigna, hem dit que un segon objectiu de l'oficina del pacient era d'establir un canal de comunicació entre la Societat Catalana d'Urologia i les associacions de pacients. Què vam fer en aquest cas? Primer, contactar amb el Consell Consultiu de Pacients per veure per on ens podíem moure i com podíem contactar amb les diferents associacions de pacients relacionades amb el món de l'urologia. Una vegada fet això, el que vam fer és buscar totes aquelles associacions de pacients relacionades amb el món de l'urologia i contactar directament amb elles via mail, explicant-los que volíem obrir la secció de l'oficina del pacient i que, per tant, posàvem a disposició aquest material per a tots aquells pacients que s'apropessin a les associacions de pacients i volguessin tenir més informació. I demanar-los permís per poder linkar aquestes associacions en la nostra pàgina web. De manera que ara, si un pacient o qualsevol persona vol informació sobre les diferents associacions de pacients que hi ha relacionades amb el món de l'urologia, pot anar a l'apartat d'associacions de pacients i, per exemple, clicar, no? Per exemple, al CIR Barcelona. Doncs directament, clicant amb el link, podran obtenir informació de què és aquesta associació de pacients i podran contactar directament amb elles. I hem tingut el permís de totes aquestes associacions perquè estiguin a la nostra pàgina web. Aquí jo tinc la connexió a internet, el wifi molt lenta i segurament això trigarà una miqueta, però si cadascú de vosaltres... Mira, aquí ha sortit. Per exemple, hem clicat Alcer, doncs aquí estem a la pàgina web d'Alcer. Què més? Com a tercer pilar, tercer objectiu de la nostra oficina del pacient era poder fer activitats de divulgació per fer conèixer les diferents malalties urològiques a la societat. I ens vam marcar com a objectiu aquest any passat 2021 organitzar el que en diem l'Urology Week, la Setmana Europea de l'Urologia, i també integrar la veu del pacient en el nostre simpòsio de Societat Catalana d'Urologia del 2021. I què hem fet en aquest sentit? Hem fet més coses, no només aquestes dues accions que ens vam marcar, sinó que arrel de contactar o de que contactés l'AQUAS amb la Societat Catalana d'Urologia per treballar la validació de l'eina de decisions compartides del càncer de pròstata localitzat, es va fer un webinar sobre l'actualització d'eines de decisions compartides en el qual hi van participar uròlegs, hi van participar radioterapeutes i una cosa molt important és que hi van participar pacients amb càncer de pròstata que havien validat també l'eina de decisions compartides del càncer de pròstata. I en aquest webinar doncs, hi van assistir unes 75 persones. Com hem dit, també ens vam marcar l'objectiu de participar per primera vegada com a Societat Catalana d'Urologia a la Setmana Europea de l'Urologia. Aquest any passat, el 2021, la Setmana Europea de l'Urologia, el tema era el de la incontinència urinària. La incontinència urinària és una patologia molt freqüent, però que moltes vegades doncs, els pacients no acudeixen a les consultes perquè és un tema tabú. Llavors, el que vam fer és intentar fer ressò del que és la incontinència urinària. I com ho vam fer? Doncs, d'entrada, utilitzar tot aquell material que ens proporciona l'Associació Europea d'Urologia per tal de poder participar en l'Urologic Week, que són uns pòsters molt divulgatius, els quals nosaltres els traduïm i ells ens fan la impressió perquè puguem fer divulgació.
Aquest és un exemple dels pòsters d'aquest any que parlen sobre la incontinència urinària. I a la vegada vam fer una acció de divulgació. Gràcies a la col·laboració del Gimnasos Claró, vam poder fer una sessió teòrica o pràctica sobre diferents consells per combatre la incontinència urinària. Va ser una sessió presencial en el mateix Gimnasos Claró i amb streaming. Penseu que durant aquest any 2021 ens va agafar aquesta Setmana Europea de l'Urologia en plena pandèmia i que, per tant, no podíem fer formats presencials molt grans. En aquest format de webinar i presencial van haver-hi 47 assistents. A la vegada, en aquesta Setmana Europea de l'Urologia vam aconseguir que el programa Fet a Mida de Televisió Digital a la Carta entrevistés a la nostra presidenta, la doctora Maria José Ribal, per parlar sobre incontinència urinària. Li van fer una entrevista en la qual es va explicar en llenguatge molt planer el que és la incontinència urinària perquè pogués arribar la informació a tot el públic i a la vegada, gràcies a que vam contactar amb la Societat Catalana de Rehabilitació i també amb la mateixa Mireia Grossman, vam aconseguir que en la entrevista del programa Fet a Mida també hi hagués la Mireia Grossman, que és una rehabilitadora, que a part de ser rehabilitadora és una instagramer i una gran divulgadora i prova d'això fa el fet que tingui més de 67.000 seguidors a Instagram. I va també participar a l'entrevista i va explicar de forma molt pràctica i senzilla doncs, els diferents problemes que porten a la incontinència urinària. Què més hem fet? Ens vam marcar com a objectiu que en el nostre simpòsium d'aquest any 2021, que es va celebrar el novembre, es parlés sobre el pacient. Llavors, en la nostra taula, a la taula rodona titulada com a qualitat de vida, vam tenir doncs, la sort de poder tenir la presència del doctor Escarrevilla, avui present també aquí, que ens va parlar de com podíem incorporar l'experiència del pacient urològic a la nostra pràctica clínica diària, a la nostra societat. D'aquesta xerrada han sortit després altres accions que formen part de les accions que hem de dur a terme durant l'any 2022. Com mesurem nosaltres l'impacte de l'obrir aquesta nova oficina del pacient? Doncs de moment la manera de mesurar és amb el Google Analytics, que estem mirant doncs, quines entrades té la nostra pàgina web. Com més podem mesurar tot el que hem fet fins ara, doncs quins fruits ha donat obrir l'oficina del pacient. D'entrada, com a positiu, és que ens ha permès participar a la Societat Catalana de Neurologia, fer-nos conèixer amb el Consell Consultiu de Pacients i poder participar en la validació de l'eina de decisions compartides del càncer de pròstata localitzat. Creiem que també això ens permetrà poder participar en altres eines de decisions compartides que s'han creat ja des de l'AQUES, com és el de la insuficiència renal crònica, en la qual es parla de trasplantament renal i els que fem el trasplantament renal som els uròlegs i, per tant, creiem que també en aquí hi tenim camp d'actuació. També ens ha permès col·laborar amb la Societat Catalana de Rehabilitació durant la Urology Week. Ens ha permès poder parlar de pacient per primera vegada, concretament a la taula de qualitat de vida en el simposi de la Societat Catalana d'Urologia i obtenir l'experiència del doctor Escarrevill i tenir altres propostes i objectius per desenvolupar en quant a propostes i accions a fer amb els pacients. Hem pogut també col·laborar amb l'Associació de Pacients Oncolliga i amb Janssen, de manera que es va fer una sessió en la qual es va parlar de càncer de pròstata i farmàcia comunitària en el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona i una altra jornada en la qual es va parlar a Foment de Treball sobre com treballar des de l'empresa la prevenció i detecció del càncer de pròstata. I com a propòsits per al 2022, quins tenim? Doncs la finançació per la traducció d'aquests vídeos que us he ensenyat, que ja hem trobat financiació i actualment doncs ja s'està treballant amb l'edició d'aquests vídeos perquè estiguin traduïts al català. Estem treballant amb la revisió dels continguts que us he ensenyat, que es van crear des de l'Associació Europea d'Urologia i, per tant, s'estan revisant des dels nostres grups de treball de la Societat Catalana d'Urologia per veure si hi ha algun contingut que s'hagi de modificar, s'hagi d'ampliar o s'hagi d'escurçar. Estem treballant també en quant a tenir informació sobre el trasplantament renal,
perquè és una àrea que, com hem dit, doncs, els uròlegs hi estem implicats des de molt a prop, som els que realitzem el trasplantament renal i, en canvi, no hi ha informació sobre trasplantament renal per a pacients ja realitzada des de la Societat Europea d'Urologia. Volem promoure estudis derivats de l'experiència del pacient. Volem promoure la col·laboració amb associacions de pacients i també volem millorar el posicionament de la pàgina web de la Societat Catalana d'Urologia perquè pugui arribar a més públic. A la vegada, doncs, com a objectiu, tenim el de continuar participant en la Setmana Europea de l'Urologia i també com a objectiu gran per fer ressò sobre el càncer de pròstata és participar aquest any amb el Movember. I fins aquí és el que hem fet com a oficina del pacient des de la Societat Catalana d'Urologia i estem oberts a totes aquelles suggerències que hi puguin haver-hi en aquesta reunió d'avui. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, Montserrat, para esta presentación tan interesante. Tenemos ahora unos minutos para preguntas. Como sé que te tienes que desconectar a y media, vamos a ver si hay algunas preguntas. No sé si alguien quiere preguntar o comentar algo. Tenemos una mano levantada, Lyudmila Lyotsko. No, era aplaudiment per decir gràcies. Per la presentació. Sí, moltes gràcies. Sí, Joan? Gràcies a la Montserrat Fos per aquesta presentació. I quan vaig entrar en contacte amb això ja em va impressionar molt. Jo crec que aquí hi ha dos avantatges que són molt importants que un hospital sol no pot aconseguir. La primera és que democratitza una mica les intervencions en el sentit que les fa accessibles a molta gent i fins i tot, doncs, en aquest cas, a uròlegs que treballen en hospitals petits o que no, potser no tindrien la infraestructura per fer això. Per tant, aquest factor és molt important. Però després, l'altre factor que jo també he constatat amb la reunió que vaig assistir de la Societat Catalana d'Urologia és el potencial i l'impacte que té per conscienciar altres professionals. No? I d'alguna manera una cosa feta des d'un hospital doncs, té un valor, però dir que si és una societat científica que aborda aquests problemes d'aquesta manera implica molta més gent. No? I a mi em sembla que com a model és molt interessant i és molt interessant seguir els resultats que obtingueu per aquests dos motius. Gràcies. Tenemos una pregunta también de Montse Moarra. Hola, bona tarda. Gràcies, Montserrat. Una pregunta. Quan parlaves de la traducció dels continguts, no? d'eines i d'informació que no és de casa nostra, no? Que és d'imagino, no? americana o d'alguna altra font, fèieu alguna revisió, no? Abans, m'imagino, perquè, clar, veia, per exemple, no? una intervenció, una cirurgia de per robot assistida, no? assistida per robot, és a dir, en aquests casos que potser aquí doncs, no entra no? la cartera de serveis, aquestes coses, o feu traducció directa, és a dir, entenc que hi ha una revisió, o com ho feu? Sí, mira, primer de tot, la Societat Europea d'Urologia també formem part, molts de membres de la Societat Catalana d'Urologia i la secció de l'Oficina del Pacient de la Societat de la Societat Europea d'Urologia i forma part també la nostra presidenta, la doctora Maria José Rival. Tota aquesta informació que està en anglès ha estat treballada amb uròlegs de diferents països a nivell europeu. Llavors, la informació que s'està donant s'està revisant per veure si hi ha alguna cosa que pugui ser més entenedora, no? o que ho puguem canviar nosaltres a l'hora de traduir, però a la vegada hi ha uns grups de treball des de l'Associació Europea d'Urologia en el qual hi formem part també uròlegs catalans. Val? Primer això. Després, en quant als vídeos, sí que just he clicat el de la cistectomia assistida per robot, val? Que a casa nostra sí que s'està fent la cistectomia assistida per robot, però està clar que no tots els hospitals tenen robot i, per tant, no es fa a tots els centres. Però també, si teniu un moment o curiositat no? i accediu a la nostra pàgina, veureu que també hi ha el vídeo de cistectomia,
que seria cistectomia oberta no assistida per robot, val? Perquè aquells pacients que hi vulguin accedir, doncs, diguin, a mi m'han dit que em faran una cistectomia. Què és una cistectomia? No? Que és l'extirpar tota la bufeta. En el cas de l'home, doncs, va associada a l'extirpació de la pròstata i els ganglis linfàtics. En el cas de la dona, doncs, també hi ha l'extirpació de l'úter i de part de la vagina. Llavors, hi ha les dues explicacions. Ho tenim en compte i ho revisem, perquè no, no estigui esbiaixat. No? Igual que hi haurà la nefrectomia assistida per robot i la nefrectomia laparoscòpica. O sigui que es té en compte i es revisa tot aquest contingut. Perfecte. És que t'ho preguntava justament perquè nosaltres quan elaborem eines el que busquem són fonts també de referència per no, això, no elaborar contingut de nou. Per tant, si vosaltres com a societat no esteu proveint aquest contingut, doncs per nosaltres també és un referent, no? Si elaborem una eina nova, doncs anar a veure aquesta pàgina a la vostra font d'informació. Una mica per entendre'ns, el nostre referent seria l'europea perquè els grups de treball són molt més amplis, no? I inclouen, no, la visió de molts uròlegs de diferents països, però llavors també hem de mirar, no? I hem d'anar adaptant, doncs, a la societat que tenim nosaltres aquí a Catalunya. Gràcies. L'altra cosa, per exemple, és que en quant a les traduccions de tots els continguts des de la Societat Europea d'Urologia ens van dir espereu-vos perquè ho estem tornant a revisar, no? S'està validant tota aquesta informació, estem intentant resumir perquè hem vist, doncs, que part de la informació potser és massa àmplia i llavors nosaltres ens esperem una mica que ells ens donin el vistiplau una vegada ho han revisat ells per tornar-ho a mirar nosaltres. En quant, Montse, en referència a l'AQUAS, perquè ja havíem estat parlant, per exemple, hi ha, clar, el fet d'obrir l'oficina del pacient ha obert també a que els uròlegs, no, mirem també, doncs, vulguem mirar o explorar altres possibilitats, no, que no s'havien fet fins ara, com per exemple l'eina de decisions compartides, no, que fins ara sabíem que existia però l'utilitzàvem poc. Arrel del webinar i de la difusió i de la taula rodona que es va parlar en el simposi de la Societat Catalana d'Urologia, més uròlegs l'estan utilitzant, és a dir, estan parlant en els seus pacients perquè hi entrin, però a la vegada des de el que tenim els grups de treball vol dir que nosaltres dintre la Societat Catalana d'Urologia hi ha uns grups, no, per exemple el grup d'oncologia, el grup de litiasis, el grup d'incontinència. Doncs des de, per exemple, el grup d'oncologia se'ns ha demanat que tenen ganes de treballar el que seria una decisió d'eines compartides, per exemple, per les derivacions urinàries després d'una cistectomia, val? Que és una de les coses que nosaltres hem de parlar amb vosaltres, no, per veure si seria factible, si es podria fer. Però, o sigui, hi ha moltes iniciatives que jo crec que poden ser de molta utilitat pels pacients que hem d'anar explorant com a societat i també, doncs, amb les altres associacions que ens puguin ajudar per poder-les realitzar i portar-les a terme. Perfecte, doncs sí, parlem-ho. És a dir, d'alguna manera ens arriben així, les iniciatives per elaborar eines, és a dir, associacions, societats científiques, professionals, bé. Gracias. Muy bien, creo que tenemos tiempo para una última pregunta. No sé si Empar Mayordomo, que tiene la mano levantada, quiere decir algo. Sí, hola, yo soy patóloga de Valencia. Vale, estat en gestió i tal, estic molt interessada en tot el que és el viatge del pacient i tal. Enhorabona, Montse, per tota la iniciativa. Anima els patòlegs a que participen, perquè la veritat és que ells... Bueno, tenemos coneixement sobre cada tipo de tumor y te pueden ayudar a elaborar estos vídeos y tal. Y yo volia preguntarte, pero que has desenvolupat més lo de la eina de decisions compartides, pues això com funcionava? O sea, què feu? Si era la presa de decisions, o sigui, en la mateixa evidència científica puc fer-li una derivació, puc fer-li això i és el pacient el que té la iniciativa de decidir sobre el tractament, o com era exactament? O era implicar-los... No ho entès molt bé, perdona. Bueno, jo crec que l'eina de decisions compartides, qui millor us ho pot explicar és la Montse Mogarra, però bàsicament són eines que, ens, com diu, no, la paraula eina de decisions compartides. Per què? Perquè en el fons el pacient dintre d'un problema, d'una patologia, que en aquest cas seria el càncer de pròstata localitzat, vol dir que el càncer de pròstata està a la pròstata i no s'ha anat per fora, el pacient té diferents opcions de tractament.
Les diferents opcions de tractament que poden ser igual d'eficaces. Per exemple, aquí podríem parlar de la vigilància activa, que vol dir no fer res, però anar-ho vigilant, i per tant no és no fer res, sinó que has d'anar fent un seguiment del pacient amb PCAs per veure si puja o baixa, i fent de tant en quant biòpsies de pròstata per veure si canvia l'estat de la malaltia. O des de... I quan li ho ofereixes? Quan li ho ofereixes? Clar, quan està en consulta... Sí, quan estan consultes, quan diagnostiques el càncer de pròstata localitzat i tu li has de donar les diferents opcions, tu expliques al pacient a les consultes les diferents opcions, però el pacient se'n va amb un batibull d'informació que li has explicat tu a la consulta de les diferents opcions. Llavors, què et permet? Sí. Una eina de decisions compartides. Que una vegada el pacient estigui a casa, pugui entrar, no?, en aquesta eina de decisions compartides, que en aquest cas, doncs, està desenvolupada gràcies a l'AQUES, i pugui anar, doncs, clicant, no?, a la diferent informació. Doncs a vostè li han diagnosticat d'un càncer de pròstata localitzat, no?, i el metge m'ha dit que tinc aquestes opcions. Doncs va clicant a les diferents opcions. I la informació està molt simplificada i de forma molt entenedora perquè el pacient pugui entendre el que els hem explicat nosaltres de forma segurament més ràpida del que hauríem, no?, i ells tenen allà diferents dades per acabar de decidir què és el que voldrien. Inclús en aquest tipus d'eines de decisions compartides hi ha com un qüestionari que els hi permet a ells, doncs, anar una mica posant en ordre les diferents prioritats que ells tenen. No? Doncs, per exemple, què m'estan dient? Que amb la cirurgia, doncs, el tant per cent de disfunció erèctil podria ser aquest. Amb la radioteràpia, el tant per cent de disfunció erèctil potser seria una mica menor, però després tinc aquestes complicacions que amb la cirurgia no em donen, o la cirurgia em dona aquestes complicacions que la radioteràpia no em dona. És una mica, doncs, ordenar tota aquesta informació i ajudar, doncs, el pacient, no?, que potser, doncs, les seves prioritats són unes i es decantaria més per un tipus de tractament o un altre. Perfecte, moltes gràcies. Vale, pues muchas gracias, Montserrat. Creo que como decías, tenías un poco de prisa, así que muchas gracias de nuevo por tu tiempo y por tu participación. Ha sido muy interesante. Y seguiremos ahora con la segunda ponencia, que es la de Montse Moarra, que es actualmente directora de estrategia de l'AQUAS, que es la Agencia de Calidad y Evaluación Sanitaria de Cataluña. Y nos presentará el trabajo de revisión y validación de PREMS que se ha llevado a cabo desde AQUAS. Gràcies, gràcies, Mael. Doncs comparteixo pantalla. A veure, sí. Es veu, no, la pantalla? Sí. Sí, la poso en mode presentació. A veure... ¿Es veu en pantalla completa o no? No, ¿eh? Ahora se ve como dos pantallas, la primera diapositiva y la segunda. No, un moment, perquè el que passa és que... Ups. A veure, un momentet, perdoneu, A baix, al costat del boli. Sí. Si puc. Parada. Parte pantalla. Ups. Bueno, és que no em deix... Tinc doble pantalla i no em deix... Ara es veu bé? Ara no se ve. Perdó, Ara... Torno. Ara sí? Ara sí, sí. Però se ve com el PowerPoint. No se ve en pantalla completa, però... És que no m'està agafant la pantalla completa. Així se ve bien, també. Se ve bien, sí? Sí, sí. I, Montse, potser que ho deixis així, perquè a vegades ja passa. Vinga, va, doncs començo. La presentació
va sobre la revisió i validació de PREMS, no? Com deia la Mael. Llavors, he fet una, no? Un petit guió explicant el per què. És a dir, per què estem parlant de l'experiència del pacient, què és aquest concepte i què mesura, què són els PREM, una mica la revisió de l'evidència científica que ens diu la literatura i després també parlar d'aquest procés de validació d'aquest tipus d'escales i d'instruments. Llavors, quan parlem de l'experiència del pacient, no, ens centrem molt en aquest concepte de l'atenció sanitària basada en el valor. És un concepte que s'està revelant, no, com un nou paradigma de provisió de serveis, sobretot de salut, perquè promou aquesta atenció centrada en la persona i, sobretot, l'optimització de processos assistencials, però on aquesta experiència del pacient és fonamental. I és un nou element de valor en la qualitat de l'atenció sanitària i és una atenció enfocada, sobretot, des de la perspectiva de qui rep aquest servei o aquesta atenció, que al final és el pacient. Quan és la que entenem l'experiència del pacient, és una mesura de la percepció del que preocupa realment els pacients i sobretot sobre l'experiència que han rebut en un moment donat en la seva trobada en aquest punt d'atenció assistencial. Com es mesura? No? Com diem que mesurem aquesta experiència? Doncs el pacient es pot mesurar a través d'estudis qualitatius o a través d'enquestes. Però sobretot, quan mesurem aquesta experiència del pacient amb aquests instruments, amb aquests qüestionaris estandarditzats i amb propietats psicomètriques, ja veurem més endavant què vol dir això, és quan parlem del PREM, exactament. I les dimensions que inclouen aquest PREM, aquest instrument o aquests qüestionaris, són dimensions que ja vam identificar amb un informe, no? Fa un o dos anys, que són dimensions que van des de, pot ser, coses que preocupen sobre la continuïtat assistencial, no? el contínuum d'on està el pacient, quan va, no? El deriva primària cap a l'especialista, com és aquest procés, sobre la coordinació, sobre la presa de decisió compartida, que és allò, no? Que quan es fa la deliberació amb el professional s'entén o no s'entén del que et diuen, és a dir, la informació, la comunicació, el respecte. També és una altra dimensió, la navegabilitat pel sistema, el temps d'espera, entre altres. Bé, en aquest informe jo crec que es van identificar, Joan, no? unes 12 dimensions d'aspectes que preocupaven els pacients. Quan parlem també, no, d'aquesta experiència pacient i de PREMS, tenim marcs de referència. Tenim marcs de referència a nivell internacional, i l'OCDE és un referent per nosaltres i recomana recollir indicadors que interessin a les persones, per això ho fan servir a través del PARIS, no? D'aquest Patient Reported Indicators Survey, que el que fa és recollir indicadors PREMS que estan validats internacionalment i estandarditzats i que, sobretot, l'important en aquest cas a nivell internacional és poder comparar entre països. Quan nosaltres aquí des de l'AQUAS anem a veure, no, què és el que diu la literatura, què és el que està publicat, no, veiem, no, que hi ha alguns instruments disponibles que crec que ja es coneixen bastant, no, a nivell MESO, avaluen sobretot l'experiència a nivell, no, entre centres assistencials, molt coneguda l'enquesta PIKER, que està validada al català i al castellà, està enfocada molt al moment de l'alta del pacient, i també l'enquesta de l'IEXPAC en l'atenció més a la cronicitat. Són instruments importants, instruments, jo diria, de sistema, que permeten fer comparacions, poden permetre fer comparacions, que poden introduir millores també, i sobretot, no, vull dir, fins a quin punt, no, al final el sistema, no, el nostre sistema de salut fa aquesta atenció centrada en les persones, no, fer aquesta valoració i aquesta avaluació. I quan parlem, no, ja he parlat, no, d'aquestes dues eines i sobretot de l'IEXPAC, hi ha un punt, no, que també identifica la Comissió Europea com a població diana, com a població prioritària, on aquests PREM, no, estarien molt, molt, molt enfocats. No? Bé, doncs és en aquest potencial d'atenció integrada on inclou totes les diferents trajectòries, no, d'aquesta malaltia crònica, i on és molt, molt, molt rellevant fer constar, no, l'estàndard de qualitat de la nostra atenció sanitària i qualitat, a on tindrien
doncs molt de, com ho dic, molt de sentit poder tenir aquest tipus d'instruments. I parlo de la població envellida, no? Amb necessitats molt complexes, no? De fragilitats, amb poblacions vulnerables, amb poblacions també de gent jove, no? Amb necessitats també complexes en quant, no? Temes salut mental i discapacitats, entre d'altres, i sobretot amb tot el ventall, no? de malalties cròniques i de salut mental. Aquí és on, no, ja ens marca també aquest marc de referència internacional que aquest tipus d'instrument, doncs, són un element més, no, de qualitat assistencial. A la revisió de la literatura que ens vam adreçar i vam fer, bueno, vam fer una cerca, vam tenir en compte la població com a paraules, les visions i experiències de persones usuàries, usuaris, també vam incloure instruments de mesura, vam construir aquesta sintaxi, no, en un entorn específic de Medline, de PubMed, vam utilitzar dues referències que per nosaltres són rellevants, Cerebral i una cerca validada pels estàndards COSMIN. I això, doncs, aquesta cerca, que ara veurem resultats, doncs, la volem replicar, no, amb una estructura de disseny a altres cerques com Web of Science i Scopus, entre d'altres. Per què? Doncs perquè una primera limitació que ens hem trobat amb Medline és que l'experiència del pacient no ho recull, no? Com a un mestre. O sigui que aquí ja ens hem trobat en una primera cosa que s'ha d'afinar molt bé per fer una cerca sistemàtica. Aquesta cerca primerenca o més primària ens ha donat un total de 288, ens va donar un total de 288 referències, de les quals, doncs, destacar un estudi del 2019 que identificava 88 instruments PREMS. No? 88 instruments PREMS que, en una de les hipòtesis de l'estudi, era la qualitat, no? Quina és la qualitat d'aquests instruments identificats. Aquesta revisió feia servir els estàndards COSMIN, que després els veurem, explicarem una miqueta més, no? Per fer el checklist de dels criteris de qualitat psicomètrics que veieu en aquesta taula. No sou molt perquè estan petitet, però són un total de 6 o 7, i els resultats, no, que donava la revisió és que pràcticament cap dels 88 qüestionaris, no, assolien, no, un nivell de qualitat bona d'aquests criteris, no? I la puntuació més alta, per dir així, era un 6 sobre 10. Com deia, estàndards COSMIN és un altre referent perquè són estàndards i propietats de mesura que, a través de passar-los, ens donen, no, doncs un índex de qualitat d'aquell instrument o d'aquella escala. Veieu que hi ha quatre boles, una més gran que l'altra, però és molt important, com deia abans o com he dit en algun moment, l'avaluació psicomètrica, és a dir, la fiabilitat i la validesa. Superimportant per tenir una escala, no, que és robusta i que es pot passar com a instrument. Per altra banda, la interoperabilitat i també la responsiveness, com elements, no, que avaluen aquests COSMIN. Quan parlem més de la validació dels PREMS, no, dèiem, bueno, i de què va, no, això de la validesa, la fiabilitat, nosaltres, no, des de la qual vam començar a veure que hi havia un camí, no, doncs, de no partir d'un constructe, d'haver de fer un constructe inicial per construir un instrument PREM, però d'una identificació a la literatura d'un instrument que ja podia haver o estava validat, no? I que, òbviament, no, aquest instrument validat, doncs, dona una escala robusta, no, dels components psicomètrics, que dona pas, que pot donar pas a les següents passes de l'adaptació transcultural i validació. I de què consta, no, això? Bé, aquí es veu una mica la figura d'aquesta primera pota de revisió de literatura. Després vindria la fase del procés d'adaptació transcultural, i ara l'explicaré una mica més al detall, la validació de l'instrument, i al final, doncs, tindríem una versió final de l'instrument potencialment, no, que es podria utilitzar en el nostre sistema de salut. Quan dic revisió de literatura és identificar instruments que hagin estat validats, una revisió feta, no, doncs, com ho comentava abans, no, doncs, de la manera més àmplia per no deixar-nos res. El procés d'adaptació transcultural inclou entre ell dues fases, una primera traducció de la llengua d'origen a la llengua del destí i després la retrotraducció, no, cap a la llengua de destí.
Això es fa amb professionals lingüistes traductors i després es fa una segona fase que se li diu en anglès el cognitive debriefing, que és una metodologia qualitativa. Aquí es fan unes entrevistes en profunditat a professionals clínics amb experts en la patologia en concreta i en pacients, no? Que el que fa és validar, no? Que allò o aquell contingut que t'ha donat la traducció s'entén, doncs, no? I que a l'igual a vegades cal algun refinament més a nivell d'adaptació cultural. I per últim, no? Quan ja tenim aquesta primera versió en català o en castellà de l'instrument, doncs aquí és on preu on cobra importància tot el tema de la validació psicomètrica, com deia abans, no? És a dir, que sigui un instrument vàlid i fiable, no? Es fa abans o es fa abans de fer, no? Un treball de camp, un grup focal, no? Amb professionals, això és el més adequat per contrastar les hipòtesis, no? Que es puguin donar durant aquesta valoració psicomètrica i al final pues, es fa doncs, amb una mostra àmplia de pacients que s'ha de fer un càlcul de la mostra, no? Doncs, avaluar doncs, la validesa i fiabilitat per últim d'un instrument que sigui aplicable i útil en el context del nostre sistema. En resum, no? I com diríem, no? Doncs, coses que són importants d'emportar-nos cap a casa. Doncs, què són els PREMS? Són qüestionaris autoadministrats, validats psicomètricament, que el que fan és capturar aquesta perspectiva, aquesta foto, no? Del pacient sobre el procés que ha rebut en un període determinat, que són útils per la qualitat de l'atenció sanitària, que són útils també per redissenyar o redefinir serveis i circuits assistencials que s'elaboren amb mètodes mixtes, quantitatius, qualitatius, i que l'important és que les dimensions, no? o que s'inclouen en aquest qüestionari estiguin coproduïdes amb pacients. És a dir, els pacients són els que reporten els problemes i allò que els hi preocupen perquè el qüestionari i l'instrument doncs, es construeixi de manera vàlida i fiable. Els mètodes de recollida s'adapten com, no, com qualsevol altre qüestionari al grup Diana, que és important tenir, no, el valor, no, dels pros i contres, no, abans d'iniciar aquest procés, que la mètode d'administració pot ser en paper, pot ser online, pot ser amb entrevistes, que es pot fer a través de diferents vies, no? I que al final, no, que són útils, no, com deia abans, doncs estan per mesurar i el benchmark dels mateixos centres, no? És a dir, la comparació que dèiem abans, pel tema de, sobretot, informar el pagament per resultat, no? L'avaluació de la performance a nivell més clínic, no? Entre d'altres, i moltes altres utilitats que poden tenir aquests PREMS. I ja per conclusió, doncs, bé, jo crec que de la revisió que hem fet i del que coneixem, sí que s'ha vist com un pas endavant, no? Per anar més enllà del que és l'estudi de les enquestes que coneixem, no? De satisfacció. Per què? Doncs per estudiar aspectes i dimensions que defineixen, no? aquesta experiència de les persones ateses. Que després cal garantir, sobretot, que aquestes fonts d'informació, aquests instruments, doncs, siguin fiables, vàlids i, sobretot, aplicables en el nostre sistema si volem fer aquesta adaptació, no? i aquesta fiabilitat, aquesta valoració psicomètrica, que s'han transformat al final, no? En instruments que són reconeguts, jo crec que, no sé, no? Però cada vegada més, no? Tothom parla de PREMS, però que cal tenir tots aquests elements en compte quan parlem de PREM, sobretot per avaluar la qualitat dels serveis de salut, que hi ha diferents, l'evidència i les troballes ens diuen que hi ha diferents nivells, qüestionaris, a nivell internacional i nacional de PREMS, que estan validats segons diferents àmbits, però hem vist que moltes vegades amb clau de sistema o atenció, no? amb grans, no? amb vista molt gran, però que també calen, no? instruments més genèrics, no? més específics, que els PREMS han de ser instruments validats psicomètricament. Això és important perquè després han de servir per avaluar per allò pel qual, no? Volem o necessitem, no? saber-ne. I és involucrar sobretot, no? si partim des de zero, doncs, un instrument que hem de construir des de nou perquè no tenim, no? Doncs un instrument validat i volem, doncs han d'estar els pacients en aquest desenvolupament d'un instrument PREM, no? Perquè al final, doncs, han de ser els pacients són els que han de formular per ells pròpiament dit, no? Les dimensions i les preguntes, no? que hagi d'incloure aquest instrument, no? I que siguin importants i coses, doncs, que els hi preocupen.
I això és tot. Moltes gràcies. Muchas gracias, Montse. No sé si ahora alguien tiene preguntas o comentarios para compartir. Sí, yo quería hacer una pregunta. Hola, sí, hola. Gràcies, Montse, perquè ens has fet una imatge molt clara, molt clarificadora de com han de ser els qüestionaris per validar l'experiència dels pacients i sobretot per mi que és molt important que els pacients participin en l'elaboració i en la validació d'aquests qüestionaris. Jo, a més dels qüestionaris, et preguntaria des de l'AQUAS quines eines de metodologia qualitativa feu servir o recomaneu fer servir per poder captar l'experiència del pacient. I després, una altra cosa que no sé, jo fins fa molt poc he tingut aquesta dificultat per entendre la diferència entre prems i proms. No sé si alguna o algun dels meus companys o companyes li pot passar el mateix i, bueno, igual podríem aprofitar aquesta sessió perquè ens aclareixis una mica la diferència entre prems i proms. Gràcies. Sí, gràcies, Glòria. Començo per l'última, mira, prems i proms. No he introduït la diferència perquè pensava que potser no era l'objecte, però un prom és una escala que mesura, no, i és autorreportat pel pacient, però mesura l'escala, mesura la qualitat, no, del seu estat físic després, per exemple, d'una operació. Ho poso així de senzill perquè s'entengui, no? És a dir, una intervenció, imaginem, no?, del genoll, no?, se li passa una escala, no?, per, bueno, doncs, això és un prom, val? Un prem no mesura tant si, bé, si ha tingut, no?, doncs, efectes secundaris, si ha tingut repercussió, si... Un prem és sobre l'experiència de l'atenció rebuda, val?, però no tant en aquesta mesura tan específica d'algú, doncs, més d'una intervenció, no?, o d'un procés, més o menys. Però llàstima perquè hagués pogut incloure un parell de diapos sobre la diferència. S'entén, més o menys? Sí, sí, jo, bueno, igual amb un exemple, a mi em va ser molt aclaridor un exemple. Per exemple, parlem de prems quan estem parlant de la qualitat de la informació que rep el pacient durant l'atenció. I parlem de prompts, per exemple, en un tema de qualitat de vida, no? Sí, correcte. Sí, sí, exacte. Després del tractament. Mesura resultats en salut. És a dir, un prompt mesura resultats en salut i, per tant, és qualitat de vida. Clar, el prem no mesura resultats en salut. No. Sí. I després, el que em preguntaves de la metodologia, nosaltres acostumem a fer grups focals. Val? És un tipus de quali que es pot fer servir. N'hi ha d'altres. És a dir, hi ha tot el tema del design thinking, no? Que és com molt més, jo crec que és més co-creatiu. No? Vull dir, depèn una mica de l'objectiu, et diria. Depèn una mica de l'objectiu, doncs, amb design thinking hi ha dinàmiques que jo tampoc no soc una experta, però sí que hi ha multitud de dinàmiques que depèn de l'objectiu del que tu vulguis obtenir amb aquell grup de persones, no? I amb l'objectiu d'estudi del protocol mateix dit, doncs pots anar d'una dinàmica cap a una altra per aconseguir millor el teu objectiu. Nosaltres fem bastant la dinàmica de grup focal pel tipus també de protocol d'objectiu que tenim al final per assolir-ho. Però també hem treballat alguna vegada en design thinking, no tan internament, o sigui, ja ens hem de buscar experts. Les entrevistes en profunditat, tu creus que podrien servir per poder captar en general l'experiència d'un grup de pacients? Sí, sí. El que passa és que l'entrevista en profunditat, clar, és molt més exhaustiva, no? Tota la part de recursos, no? Vull dir, clar, en un grup vocal, sí, sí, també, efectivament, tu pots fer servir una entrevista en profunditat, però, clar, el temps i els recursos d'una entrevista en profunditat... Clar. És bastant més, no? En tot, en tempo, que no pas un grup focal. Llavors, depèn una mica, també una mica, potser de l'abast, no? De la importància, tot és important, però una mica de com tu et puguis, no? De la teva necessitat, no? A vegades necessites, pots donar-te més marge de temps i a vegades menys, no? És a dir, perquè les entrevistes, clar, és un a un, llavors, bueno, i és un...
és molt més laboriós, però sí, també serveixen. Potser podria ser complementari, no? És també. A dir, per poder aprofundir una mica més en el que surt del grup focal o al revés. Sí. Una vegada que has fet una entrevista en profunditat, el que ha sortit aquesta entrevista en profunditat, després intentar aportar-la al grup focal. Podria ser una cosa així. Et poden servir les dues coses. És a dir, si potser tu et vols plantejar un grup focal, però el guió dius abans d'entrar, no? Pots fer un parell d'entrevistes en profunditat i això et dona una mica més ajut a dirigir un grup focal. I al revés, pots fer un grup focal i durant aquell dia el tenies convocat 8 o 10 i ostres, només en eren 6 o 5, no? Llavors ho pots complementar amb entrevista en profunditat, també ens ha passat. És a dir, amb una d'aquestes validacions que estava explicant, no? Abans de l'adaptació, amb una de les parts del cognitive debriefing que he dit, doncs per fer entrevistes en professionals, sí. Per fer entrevistes en profunditat. Moltes gràcies, Montse. A tu, Glòria. Hola, Mel, que dona temps per una altra pregunta. Sí? Gràcies, Montse, per la presentació. I bueno, m'ha ajudat molt a aclarir com funciona aquest procés, no? de validació dels PREMS. I volia preguntar més sobre la part pràctica, un cop implementant, a l'hora d'implementar aquests PREMS. A vegades ens trobem en algun projecte que el que volem és avaluar alguna cosa molt concreta que estem redissenyant en aquest projecte concret. El que fem és una recerca de diferents PREMS que existeixen, diferents enquestes o escales, però sí que tenim com uns indicadors molt concrets que ens agradaria validar i potser l'enquesta en si no te'ls està resolent tots, però diferents enquestes doncs, trobes diferents preguntes que podrien ser interessants per aplicar. No? I en aquest cas doncs, ens agradaria entendre una mica com ho podem gestionar. No? Es poden agafar preguntes de diferents PREMS que estiguin validats o això ja ha desmuntat tot l'idea? A veure, en principi, tot depèn per el que tu vulguis. És a dir, si tu necessites tenir algunes preguntes perquè estàs fent un treball de recerca i tens uns pacients i necessites, no, treure informació però sense haver de... sense que hagi de ser un instrument, no? que després necessitis reportar uns resultats per la presa de decisió, per exemple, de manera molt robusta, pots fer servir preguntes. Ara bé, tu no pots agafar preguntes de diferents qüestionaris per construir un instrument i després... No, això no. És a dir... No per construir un instrument, exactament, sinó per entendre una mica aquesta experiència d'aquest moment que estàs analitzant, no? Si et serveix, igual et serviria per entendre doncs, com si ha millorat l'experiència, en aquest cas. Exacte. És a dir, o comences de nou i... comences i construir un instrument de nou és un treball de recerca de projecció llarga i molt constructe i aquí comences i llavors vols tu tenir un instrument i després el voldràs fer o mires algun instrument que estigui validat i l'adaptes. Si tu fas aquesta segona part, tu no pots anar posant preguntes de nou. És a dir, no pots, perquè estaries... O sigui, que estaries modificant l'escala original, no? I en el procés de psicomètric, vull dir, no tindries resultats per correlacionar amb l'escala original, m'explico? Sí. Ara bé, si tu dius, tens un roadmap del teu treball de recerca i necessites dirigir unes preguntes amb els pacients per extreure algunes conclusions, sense més, vull dir, perquè no, doncs sí, clar, pots utilitzar diferents... pots construir-te de manera més, no?, entre nos, no?, vull dir, que estàs utilitzant aquell treball, però que després no vas a utilitzar aquesta escala a nivell de sistema per implementar-la, per exemple. Això no t'ho permetria, no? M'explico, no? Sí. Gràcies, Montse. De res. A tu. Gràcies, Núria. Pues ara jo, Víctor Obac, és només dir-te que la perspectiva de gènere, tu creus que hauria d'estar en el disseny inicial, de tenir-lo més que després en resultats, valorar-ho després, sinó tenir com un checklist d'inici, no? De prem, perspectiva de gènere, s'ha pensat, pensem que no hi ha diferències i aquest prem és el que podem llançar. O no, com a mínim, no? Es pensa, perquè jo crec que al final molta crítica que hi ha de prems i de literatura de mèdica és que s'ha fet uns estàndards i s'apliquen i ja està, no? I després et trobaràs potser que les respostes seran diferents homes, dones, i si com a mínim estàs present en el disseny, no sé si això ajudaria això, a no trobar-t'ho al final, que després potser hauries de fer uns prems, no dic adaptats, no? Però una mica diferents. És com el tema de la incontinència, no? Segur que homes i dones
vulguis que no, serà diferent, i amb un neuròleg segur que no pot reunir a homes i dones a parlar d'incontinència a la vegada en general. Vale? Però vull dir, això tan exagerat no ho sé, però teniu com el checklist, no? De dir, s'ha pensat i pensem que no hi ha cap cosa diferent. Doncs segur, Víctor, és a dir, s'hauria de pensar des del moment zero, sí, des del moment zero, amb la perspectiva de gènere que passa que tenim, és a dir, tenim tant a recórrer, però absolutament s'hauria d'introduir aquest exemple, no? des de l'inici del disseny, perquè si no després et trobes allò, no? Que tens l'instrument construït i dius, ara què? No? Vull dir, ara hi ha de fer fins i tot dos grups vocals, no? Diferents, home i dona, perquè són, no? I l'instrument no et serveix o no té la perspectiva de gènere per aplicar-ho en aquest cas. Sí, sí, sí. Totalment. Hola. Sí. Sí, jo volia fer dos comentaris breus i una pregunta. Quan parlàvem de metodologies, us heu descuidat la que fem servir tots, sobretot quan anem a un hospital que no és el nostre, que és l'observació crítica. És a dir, aquesta eina és molt útil, i sobretot quan anem a un hospital que no és nostre. Posem l'antena i pum, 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 aixequem tot. Respecte a l'usos dels instruments i lligant una mica amb la pregunta que feia la Núria, em sembla que hi ha un element molt important que és el propòsit, l'objectiu. No? Si l'objectiu és identificar uns dolorosos, necessitats no cobertes, jo crec que el marge de maniobra és molt ampli. És a dir, que tu pots agafar les preguntes que vulguis. Crec que tot això que diu la Montse és molt important quan tu vols utilitzar l'instrument per mesurar impacte, mesurar canvis, comparar, veure com ha evolucionat. Llavors has de ser molt estricte, no? I has de fer servir les eines com calen. Però hi ha una fase prèvia, que és identificar necessitats no cobertes, que val fer l'entrevista, l'observació, la pregunta aquella que fas, perquè tu vols aixecar un problema. Són els dos comentaris. I la pregunta, és dir, home, jo crec que aquí l'element clau és quan l'experiència del pacient tindrà impacte amb el finançament. És a dir, quan creus que millorar l'experiència del pacient sortirà a compte? Això... Pobre de mi, a veure... Perdoneu. Això... És una pregunta ingènua. No? Sí. Aviam, és cert que el que deia abans, no? Tothom parla de prems i no, molta gent parla de prems i és veritat que s'ha començat a parlar més a nivell de planificació o finançament, no? De prems, d'incloure, no? Aquest pagament per, no? Resultat, no? Allò de... Però jo, sincerament, ho veig una mica encara, una mica lluny, eh? Perquè, clar, és això. Per això dèiem el tema de tenir instruments. Vull dir, és que si veiem els, mireu, si veiem els proms, no? que porten una trajectòria molt més llarga, quants proms tenim, no? Ara, el sistema d'informació, és a dir, interoperables i que de manera, ho dic per, en aquest sentit, no? Perquè fos un instrument de pagament en aquest, per activitat, no? I no per resultat, vull dir, i no per activitat. És a dir, jo crec que encara ens queda una mica, Joan. No... Ah, jo crec que aquest és un dels reptes, no? Perquè si no podem quedar amb el tema dels prems, de l'experiència del pacient, en què són bones persones i tractem bé la gent. I és important, això, eh? Jo crec que això ja no dic que no ho sigui. Però, per exemple, amb una medicina molt més comercialitzada com l'americana, l'enquesta CAPS, que és semblant a l'enquesta PIKER, es juga en un percentatge del finançament. I, per tant, és clar, la idea de millorar l'experiència del pacient ja no és només una de bona voluntat, que també, sinó és a dir, escolta, és que a més, això té impacte. Aquí jo crec que hi hauria una feina a fer per part de tothom, perquè si no, l'element aquest... Els prems de vegades són molt difícils de comparar entre hospitals, perquè has de comparar amb tu mateix, no? I aquí és on... Jo crec que és una via que hauríem de treballar, perquè això al final... Joan, i no... Ai, perdona. No, ai, Glòria. No. És que li volia preguntar al Joan, no, però digues. Pregunta. No, que li deia al Joan que, clar, que als Estats Units les enquestes, l'experiència del pacient està lligada amb el pagament, però, clar,
de tenir en compte que aquí tenim una sanitat pública que està financiada amb els impostos i als Estats Units és una sanitat privada. No sé si pot ser aquesta la diferència. Pues hauria de ser millor, no? Perquè així es gastaria millor el diner comú. Tens raó, com sempre. Clar, el privat que se'l gastin com vulguin. Però que, sí, sí. Que el malbaratament de diner públic és molt Tens més raó. Pecat que el malbaratament de diner privat, no? Sí, però aquestes ments tan lúcides com la tens tu, no sé si les tenen els nostres governants. Bueno, però això jo, per comentar el mateix, per exemple, per l'ictus, si l'hospital en tractament agut té uns resultats X i un altre hospital més petit o diferent té un resultat B i no compleixen, doncs els fluxos dels pacients es canvien. Una cosa és el pagament plus per fer-ho bé, però a més és el que no ho fa bé desviar i fer més eficient a l'hospital que està fent la feina correcta. No? Uh-huh. A mi em sembla que hi ha tres coses. Que jo crec que estic totalment d'acord, Joan. O sigui, el pagament per resultat, a la comparació, és a dir, no? Perquè quan tu tens comparació, Víctor, el que estàs dient entre centres, és a dir, escolta aquest centre, i llavors la transparència, no? Perquè a vegades ens omplim molt la boca de la transparència i és un factor també important. No? I llavors, bé, nosaltres, en principi, des de l'AQUAS, els instruments que hem començat a treballar, sí, enfocats a visió de sistema, és a dir, que siguin instruments a escala que després, no? Doncs, que hi hagi de ser l'obra o no, es pugui... I a més ha d'anar lligat, perquè com deia el Víctor, no pot ser que l'experiència del pacient sigui excel·lent i la mortalitat molt alta. El que hem de fer és lligar la seguretat, l'efectivitat i l'experiència del pacient. Jo no dic que l'experiència del pacient sigui tot i no sé què, perquè és aquella història entre el doctor House i un imbècil simpàtic, doncs hi ha un cert marge de maniobra, no? Però que aquest és un repte i, escolti, nosaltres volem que el procediment sigui segur, que el tractament de l'ictus sigui fantàstic, que els resultats siguin excel·lents i que, a més, l'experiència del pacient sigui molt bona. Aquest jo crec que és el joc que hauríem d'anar. Però ja callo. No, a mi m'agradaria afegir que crec que per valorar això es tindria que anar cada cop més, o sigui, sí que és veritat que ja si aconseguim que parlem de prems i és molt, però que cada cop això quedi menys com a valoració i que es posi un valor econòmic i es pugui interpretar, perquè al final els gerents dels hospitals valoren econòmicament i quan els hi parles d'experiència de pacient els hi costa molt veure si això, com ha passat en l'àmbit social, o sigui, cada cop més, i si anirem a l'estranger s'està fent molt, és les experiències de l'impacte social de les activitats es monetitza. D'aquesta manera és més fàcil comparar-la i que el gerent ho pugui interpretar. I crec que si es treballés en salut amb aquesta línia, amb l'evolució de les prems, podríem ser molt més comparables i s'entendria. Vale? Al final, com impacta això? O sigui, és el calcular el retorn de la inversió que s'està fent de l'experiència. O sigui, crec que aquesta línia és superinteressant i en social ja s'està aplicant. I de fet ja es demana obligatòriament a països com a UK, totes les empreses socials ja tenen que justificar així les seves experiències. I crec que amb salut això seria molt interessant. Muy bien, gracias Patricia. Bueno, nos hemos atrasado un poco, pero no pasa nada, ha valido la pena. Creo que podemos cerrar la sesión aquí. Muchas gracias, Montse, por tu aportación y tu participación. Antes de cerrar, nosotros queríamos compartir algunos anuncios con vosotros. Ahora comparto la pantalla para que podáis ver la fecha de la próxima sesión, que será el 27 de abril. Y será una sesión conjunta con el equipo del Observatorio MHERS del Hospital Clinic y hablaremos de proyectos relacionados con la salud digital, el seguimiento de la salud con APPs, visitas no presenciales y cómo se relaciona con la experiencia de paciente.
Y también antes de cerrar, queríamos recordaros, algunos ya lo sabéis, que estamos organizando un curso sobre la evaluación de las experiencias de pacientes que empezará la semana que viene y todavía, si estáis interesados, pues quedan algunas plazas. Se puede ver pues, toda la información sobre inscripción, programa en la web de Aula Clínica. Y nada, os he copiado el link también en el chat para que tengáis toda la información. Y esto, pues muchas gracias a todos por vuestra participación y hasta pronto. Gracias. Buena tarde. Gracias. Muchas gracias. Adiós, buena tarde. Adiós, gracias. Adiós. Buena tarde. Buena tarde.